Referent a la... Em sembla que la pregunta era que les, quines preguntes del departament i propostes ens han fet, no? Més o menys així general. O sigui, aprofitaré també, perquè així serveix també per respondre, o sigui, les propostes de l'ACA i els estudis de l'ACA referent a l'augment de cabals que es va presentar al Pla Hidrològic Nacional, i això, són ambicioses. Van tard, no, tardíssim, però com he dit abans i repeteixo, tant els tècnics d'acció climàtica, abans medi natural, com els de l'ACA, són molt competents. El problema no són els tècnics, és un problema de voluntat política i de com s'ha allargat això durant tant de temps. Llavors, sento diferir, però cada cop que els apretem una mica, però amb una base molt simple, com hem exposat ara, perquè és de sentit comú si és que encara en queda, és a dir, a la que apretem apareix, no, és el Pla Hidrològic Nacional, és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Perdoni, la modificació del 2001 la va signar, que era la primera vegada que hi havia l'ACA, es va signar aquí. I era, no és ni una modificació de la concessió, era pactar amb els regants i amb els pobles que renunciessin a aquests 200 litres, a canvi de canalitzar aquesta aigua, aprofitant els aiguats de l'any 94, que vull recordar que va arrasar uns quants pobles de les muntanyes de Prades, i amb una situació d'inferioritat del propi priorat. No? Vull dir, ho van signar amb un dinar. Jo conec algun que és familiar del que hi va estar. No? Llavors, clar, tot allò té un context, però com es va fer no està ni registrat a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, perquè no és un canvi de concessió, és un pedaç. Però quan els apretem, ens passen sempre el mort cap a la Confederació Hidrogràfica. Si tinguessin, és que ja no sé com dir-ho, si la sensibilitat, la predisposició, o què és el que hi ha que impedeix, perquè és molt desafortunat, i m'entendran, que tothom ens apoyi, recolzi, que tothom ens mostri solidaritat, que tothom ens animi i que consideri injust si el que volem és beure l'aigua pels peixos. No cal que felicitin ni ens recolzin, que baixi l'aigua pel riu. I no poden contestar que el problema és la Txer, que hi ha una responsabilitat d'un espai natural protegit per uns valors ambientals i que tothom ho reconeix. I quin és el problema? El benefici dels ajuntaments que estan governats per partits polítics diferents, en diferents moments, que no han permès això, perquè tampoc, senyors, és un problema de pagesos. L'aigua no es gasta per regar, ni que sigui comunitat de regants. No arriba ni al 40%. I si ha plogut molt, encara se'n gasta menys. Més benefici per Aigües de Reus i per Riudoms i per la Ceba del Camp. Llavors, no li donem voltes. És una qüestió de voluntat. La taula del Ter, aprofito que així responc dues coses, ha funcionat molt bé, però hi ha dos axiomes. Un, qui ho va promoure va ser el president Puigdemont, perquè ja sabeu per què, perquè l'alcalde de Girona, ojalà ho haguessin proposat així des de la província de Tarragona, i no hi havia els interessos econòmics només d'una comunitat que utilitzen de regants que la recolzen per poder agafar aquesta aigua, sinó que hi ha molts més interessos al Ter. Teòricament, la dificultat dels acords del Ter eren impossibles. Des del primer moment tothom va estar d'acord. Des de l'àrea metropolitana, des de l'Ajuntament, o sigui, un excés de sensibilitat que no ho entenem. El riu Siurana és un rierol al costat del Ter. Per què no es pot aconseguir el del Siurana? Si tothom dona la raó, no ho entenc, no ho entenc. I el Ter s'aconsegueix, que alimenta quasi 2 o 3 milions de persones. És un riu molt més gran, amb molt més conflicte. Què passa? Que hi ha més sensibilitat a Girona o què? O que la gent de Barcelona li preocupa més el verd de Girona que el del Priorat? No ho entenem, perquè tal com vostès exposen, és evident. Però estem esgotats, sincerament.